Dinero fácil, nena. Lo que va a pasar mañana, ¿no? La déjame en paz, ¿sabes? Mis manos de princesitas que no aguantan. ¡Ay, no! ¿Qué te pasa? Que no, que tú tienes una vainita que no tienes. Girl, what the fuck is you talking? Hello. Yo tenía una misión secundaria en Pinas del Vallès. Estoy aquí esperando. Avui vaig amb un outfitazo. Yes, queen! I he decidit que m'ha encantat en aquest vestit que me'l posaré pel bolo del diumenge. Anyway, so Això és un poble petit i als pobles petits no hi ha activitats de influencers, entonces m'ha mirat tot el mundo porque llevo esperando media puta hora. anyway, so Déu meu, m'estic morint, me vaig a fer un monyaco de los míos, vais a flipar. De Lorena. Hem arribat a Llinars del Vallès. Linares del Valleso. Estem aquí produciendo. Hem estat gravant una cançó I'm about to sing a song. per ficar com música al llibre d'un senyor, ¿verdad? ¿Lo digo bien? Lo dice perfecto usted. Dinero fácil, nena. Que sí. Bro, qué fucking calor. Oh my god! Ja estic a casa. Tio, m'he adonat d'una cosa. Abans m'encantava parlar i sempre penjava coses molt... Ui, que parezco desnuda. Coses molt heavies a Insta i a la principal i me la pelava. Explicava un munt de coses superpersonals i ara és com que m'he tirat per atrás i és just al contrari, en plan. Jo què sé, però sobretot perquè és en públic, crec que em passa. O sigui, estava al metro o al tren i us ho juro que volia com allà mateix com dir ai, ja vull pa casa, no sé què, i com me l'expliquen una mica i et juro que no em sortia, o sigui, era com super... No em fotré parlar aquí enmig, però és que a part jo també soc molt... La déjame en paz, ¿sabes? En plan, jo soy d'una manera que... A mi m'encanta escoltar música, estar tranquil·leta i clar, estava tot en silenci, no m'anava a ficar jo a donar la nota, en plan... Encara que sembli que no, als artistes ens agrada donar la nota, però tampoc sabemos comportarnos, ¿no? En plan, tenemos educación. I'm about to sing a song. Crec que he de recuperar una mica com el parlar davant de càmera, t'ho juro que em costa moltíssim, o sigui, de fet, ara m'està sortint supernatural, però ara perquè he reconnectat, o sigui, em fots a gravar allà i no sé què m'estava passant que no me dava. Espero poder gravar més coses en públic, però és que clar, al gimnàs em passarà el mateix, és que estàs allà i, girl, no em fotré. Girl, shut the fuck up. Anyway, so Mi pack es cascos. Period. Un champón seco que ni lo uso, botellito, los guantes. Period. Los guantes, hay una cosa que me los pongo. Tío, ho estic fent molt en castellà, vale, perdó, Catalunya lliure, tal. Els guants me'ls poso encara que passi cames perquè mis manos de princesitas que no aguantan res se'm fan sempre duríssimes i sempre em poso guants toqui lo que em toqui. Y la toalla que hace que no la lavo. 60.000 millones de años. Help me! Aquesta sóc jo sortint del gym. No s'escolta gens ben aquests cascos de seure, sempre surt super destrossada i super fea. Anyway, so avui he aixecat 9.000 kilos y pico. Oh my god. Y qué buena luz. Ayer hice espalda, bíceps, tríceps. Hoy he hecho toda pierna y culo. Y mañana hombro, pecho y abdominales. Jo sempre prioritzo la vida social i m'he muntat el dia com per fer-lo tot corrent. Ho he aconseguit i ara estoy yendo a duchar més ràpid. I baixarem al bar Samba. Samba do Brasil, que ahí te meten unas caipiriñas que amb una unidad de sorbo te vas a dormir con los ojos para atrás, las mejillas rojas, hot, caliente, divertida, es perfecto. Hola, estamos en Bar Samba. Estamos, Venga, Probant la mi pinya. caipirinha de pinya. Està molt bo, tia. Sí.
A la mitja camarera, a la mitja camarera. Anyway, so. Miss Jackson. La meva part superpreferida de tornar a Barcelona és que me recoja mi novio, que m'hagi fet una truita de patates y que me recoja todas las maletas. Slay Queen. Brr. Ah, nosotros somos los dioses. Yo siempre estoy corriendo, en plan, és increïble com visc corrent. No importa quan em planegi les coses, com m'organitzi, o sigui, és brutal. Així que res, literalment he tornat en bus des de Barcelona i ara estic anant en cotxe a Barcelona, o sigui, vaya tonteria más tonta. Però bueno, una no li pot dir que no a aquestes coses perquè una tiene mucho FOMO i és el que n'hi ha. He arribat, m'he canviat el copiloto, però conduïa jo. Ara m'he de ficar el colorete, que sin él no sé vivir, en plan, m'he de ficar alguns llaves, mira, els tinc de per si com superpàl·lid. ¿Qué te pasa? Que tú tienes una vainita que no sé qué. No. Cuando te miro que me pichamos al revés. Quiero hacer de todo, quiero que tú seas mi todo. No. Amor, és que ara sí o sí, no enteneu, la dependència que jo tinc a un bon colorete, un bon rímel, un bon corrector, és que nothing looks the same. Realment, oh my god! Oh my god! Nueva colaboradora! Nueva colaboración, nenas! Ella es la Paquita. Good morning! Avui estic amb el meu gat, que lo amo moltíssim. He anat corrents i corrents... Oh, és que oli una fea! Bueno, no em mireu. He anat corrents al Carrefour. Les llaves de casa. A veure. Uah, quina puta que ve el puto cotxe, m'acabo de pujar. Soc tonta i em vaig deixar les patates ahir. Quin fàstic. Uah, vaig de puto cul. No sé com ho faig, que sempre vaig tard. Sempre. Sempre vaig tard, sempre vaig un matí. És una cosa meva que mai podré millorar, crec, i a part veig l'hora però em dóna igual. És com que... No sé, sempre jo tinc un art per estar justa. Anyway, so. Mira, ja he muntat i tot, però no ha començat i jo que he decidit jugar a això. Period. Hola, estic a meitat de bolo i em toca descansar i sopar, així que bueno, ara soparé modo rico y tal, y a sobre yo soy súper dulzona y creo que me darán postre gratis. ¡Yes! Hola, són la 1:30 o quasi les 2 del matí, no comptava amb això. I ara gravaré perquè gràcies a Déu tinc una persona que me pot fotogravar por com poso jo la calor del meu cotxe. ¿Qué realidad? La realidad es que lo pongo yo siempre. Què? La realidad es que lo pongo yo siempre cuando puedo. Sempre que estàs, amor, a vegades estic sola. Discusión en directo. Aquí va el palo y aquí va todo esto que es mi bolsa del gym amb un pilo de coses i llavors l'altaveu jo intento fer. Rey ese culo. Ja està. Llavors per aquí té una nanta, fas així i lo entres i ja està. I ara el fiques cap amunt, estava mal puesta la bolsa, veieu? I encaixa perfecta. Ja des així y nadie sabe Lo que va a pasar mañana, ¿no? Brrra. A ver. ¡Yes!
Ay, no. Ay, yo quiero subir mis amigas. Que las amo. Esta salsa quinceañera bailas. Que hagut que no he presentat a la Misha. Hola! Hola! Hola, pinxa Sabina, ensenya els teus ulls. Hola! Hola! Soc la Bada Soto i avui és diumenge. I missed the pool. Another one, thank you. Another one, thank you. Fiesta salsa quinceañera.